Talleres Bañuls y Carbón. Somos profesionales formados en las más novedosas tecnologías, con más de 25 años de experiencia en el sector. Taller de servicio completo de todo: diagnosis, electricidad, electrónica, mecánica en general, neumáticos. Especialistas en Mercedes-Benz. Y ahora, aprovéchate de nuestra nueva oferta: pre-ITV gratuita. Carré del Algar 30, Benirredrá, 96-295-4329. Tu coche en las mejores manos. J. Hernaiz, empresa fundada en 1980. Más de 36 años dedicados a la venta, alquiler y reparación de carretillas elevadoras, transpaletas, apiladores y retráctiles. Contamos con la total confianza de las mejores empresas de la comarca. Somos distribuidores oficiales de Junga Inrich. J. Hernaiz, calle dels Music 5, polígono Alcodar Gandía. Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería, Alcira, Ontinent, Requena y en Gandía, Parque San Pérez 7, con parking propio, 962-869-087, saneama.com. Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos. Saneamientos Martínez, Hernaiz y Talleres Bañuls y Carbó patrocinan el tiempo. Què tal? Bona nit. Avui és un d'aixòs dies de l'hivern que el sol no condix, que fa molt de fred pràcticament des de primera hora del dia, tot i que està passada nit i matinada, les temperatures havien pujat. Ha sigut a partir de mig matí, mig dia, quan ha entrat aixe vent de mestral més fort, acompanyat d'una massa d'aire més freda que ha fet baixar les temperatures. Fins i tot, este matí, en punts de l'interior de València, els núvols quedaven una miqueta estancats i deixaven precipitacions que a una altura de 900-1.000 metres han sigut en forma de neu. També esta vesprada s'han vist núvols a les zones de més al nord de Castelló i no descartem que al llarg de la pròxima nit matinada fins i tot pugui caure algun floque de neu a les zones de més al nord de la comunitat. El vent ha sigut protagonista per fort i per fred. Ratxes de vent que han arribat als 80-90 km per hora al nord de Castelló, interior també de Castelló, les comarques més centrals, al litoral, ratxes les més fortes entre 40 i 61 km per hora. A la província de València també trobem ratxes com aixòs 45 km per hora de València, 55 de Bunyol, 57 de Xàtiva, 64 hem tingut a Utiel i també a la província d'Alacant les ratxes més fortes tocaven a 62 km per hora a Pego i Alacant, 50 al Pinós, 63 al Coll, 71 a Orihuela. Així a les Afors les ratxes més fortes han estat al voltant de 50-55 km per hora i les temperatures no han pogut pujar molt. De fet, les temperatures més altes han quedat al voltant dels 15-16 graus, com molt que hem tingut a Torrevieja com a temperatura més alta. A les comarques més centrals, valors entre els 10 i els 14 graus i en punts de l'interior, temperatures que en molts casos no han arribat a 10 graus, però en molts casos també s'han quedat per davall de 5 graus les temperatures màximes. Un dia de fred, amb algunes precipitacions a l'interior, veig en aquestes imatges que enviava Paco Monteagudo des de la plana d'Utiel-Requena, des de Casas de Moya, havia caigut al voltant de 3 litres per metre quadrat i en les zones més altes han sigut en forma de neu. I aquestes altres imatges es mostren la precipitació caiguda en forma de neu fa 58 anys a la ciutat de València. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia.
Avui en bufar de mestral han baixat lleugerament les temperatures, demà torna a bufar més de ponent, més de component oest, això provocarà un nou ascens de les temperatures. A més, bufarà més fluix, veient l'esquema de la situació meteorològica, com l'anticicló retira cap a l'Atlàntic, les borrasques cap a la zona d'Itàlia. De matí encara tindrem vents de mestral, de ponent, però a partir de migdia quedarà pràcticament encalmat. Això sí, un dia dominat pel sol, amb temperatures prou suaus. Veient el mapa de 1.500 metres d'avui, com tenim l'isoterma de 0 graus, la taca verda just damunt la península ibèrica, i el mateix mapa de demà es mostra com eixa massa d'aire més freda té tendència a desplaçar-se cap a l'est i en el seu lloc tenim colors una miqueta més càlids. Això vol dir que pujaran les temperatures, encara tindrem alguna precipitació a Galícia, en punts del nord-oest de la península, però a diferència del que venim comentant tota la setmana, arriba l'estabilitat, o serà el primer dia de la setmana que no parlarem de pluges generals. Alguns intervals de núvols al nord, núvols molt trencats al sud, i això sí, temperatures encara molt suaus per damunt dels 15 graus i tocant els 10 graus a l'est i al sud-est de la península. Així a la Comunitat Valenciana també notarem com el vent va perdent força, això farà que aquesta pròxima nit les temperatures no patisquen massa canvis, en algunes zones poden pujar, en altres fins i tot baixaran. De vesprada tindrem alguns intervals de núvols, però sobretot destacar que pujaran les temperatures, tot i que a partir de migdia el vent quedarà fluix i fins i tot bufarà del sud-est al litoral de València i també al litoral d'Alacant. Així a la Safor també notarem aquest descens de les temperatures que serà general, sobretot a les zones més interiors de la comunitat, on trobarem de nou valors negatius de 2-3 graus per la vall de 0, en punts de la costa, on avui les temperatures han quedat entre 10 i els 11 graus, demà quedaran entre 5 i els 8 graus, pujant lleugerament en punts de la costa. Així també notarem la baixada de temperatures nocturnes, especialment per l'interior, on els valors quedaran entre 4 i els 6 graus, al voltant de 7-8 graus en punts de la costa. Les temperatures màximes pot ser una miqueta més altes. Pel que fa als següents dies, ja de cara al cap de setmana, dissabte començarem el cap de setmana amb un dia assolellat, pot ser de vesprada, tinguem alguns núvols a les zones de més al nord, on de vesprada o a poqueta nit podria caure algun ruixat i fins i tot algun floquet de neu al voltant en 10.000 metres, més sol, alguns intervals de núvols cap al centre i cap al sud, però en farà més sol i les temperatures apenes patiran massa canvis. El cap de setmana acabarà diumenge amb ponents i pot ser un ambient més fresc i dilluns comencem la setmana de nou també amb més de ponent i amb temperatures un poc més altes. Talleres Bañuls y Carbón. Somos profesionales formados en las más novedosas tecnologías, con más de 25 años de experiencia en el sector. Taller de servicio completo de todo. Diagnosis, electricidad, electrónica, mecánica en general, neumáticos, especialistas en Mercedes-Benz. Y ahora, aprovéchate de nuestra nueva oferta. Pre-ITV gratuita. Carrer del Algar 30, Benirredrà, 96-295-4329. Tu coche en las mejores manos. J. Hernáiz, empresa fundada en 1980. Más de 36 años dedicados a la venta, alquiler y reparación de carretillas elevadoras, transpaletas, apiladores y retráctiles. Contamos con la total confianza de las mejores empresas de la comarca. Somos distribuidores oficiales de Jungheinrich. J. Hernáiz, calle dels Músics 5, polígono Alcodar Gandía. Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería, Alcira, Ontinent, Requena y en Gandía, Parque San Pérez 7, con parking propio, 962-869-087, saneama.com. Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos. Saneamientos Martínez, Hernáiz y Talleres Bañuls y Carbó han patrocinado el tiempo.